A veure, hi ha una primera cosa que es diu que, efectivament, clar, les coses són així, perquè, lògicament, és que per això estan els parlaments i per això estan les pobles, per a fer coses que són il·legals. Perquè si fossin legals, no caldria canviar-les. O sigui, el Parlament de Catalunya, cada dia no, perquè el Parlament de Catalunya té un ritme diferent, però els parlaments, en general, cada dia el que fan és aprovar coses que fins a aquell moment eren il·legals. I el moment que les aproven passen a ser legals. I allò que era legal fins al moment que queda derogat, el moment que es deroga passa a ser il·legal. Sí, des que el planeta Terra existeix funciona així. Abans ho feien els reis, després ho fan els parlaments, que és canviar una llei per una altra. Jo, en fi, aquí és que hi ha vegades que hi ha coses sorprenents que ens parlen, perquè jo vull creure com això va ser la facultat. I perquè no és que sigui allò que diguis, no, és que això va ser en el temps en el qual passen a no sé què de Bastilla. No, no, però jo vaig començar la facultat de Dret, bueno, doncs en la assignatura de Dret Constitucional, el que estudiàvem era que hi havia una llei, que era la Ley de Principios Fundamentales del Movimiento, que era irreformable i inderogable. Això era l'any 1974. Està vigent? Doncs no, no està vigent perquè va ser derogada. I com va ser derogada? En aquest cas en concret, i això va ser, doncs, diria, ara no recordo gaire, però seria com el 77 o 78, en el primer moment de Suárez, perquè van fer una llei que es deia Llei de la Reforma Política, en la qual en aquella llei al final recollia queda derogada la Ley de Principios del Movimiento Nacional. I van fer un referèndum. O podien fer les coses. Algunes les coses de Franco fins i tot el període aquell estrany. El cas és que va fer un referèndum. La gent va votar a favor i llavors aquella llei que deia que era la llei fonamental, que deia que era el constitucional, que no es podia derogar, va quedar derogada.